20 de gener de 2022, continuem en Fitur, en la Fira Internacional del Turisme, ací a Madrid, i ens trobem amb Ivan Jover, que és el regidor de Turisme de Cocentaina. Cocentaina torna a estar en Fitur, torna a presentar una oferta molt àmplia, ara parlarem d'ella, però primer, com esteu veient el panorama turística Fitur després de tots aquests últims mesos que estem passant? Sí, la veritat que molta expectació, molt contents d'estar ací. Fitur és un aparador magnífic, no? Estem ací tots els municipis de congregats per el patronat Costa Blanca, i això, pues, sobretot presentar les nostres rutes de turisme i presentar sobretot el nostre patrimoni que tenim a Cocentaina. Això volia preguntar-te, aquestes rutes que diguem que és la cosa concreta que presenteu en aquesta edició de Fitur, conta'ns com seran aquestes rutes, com van a desenvolupar-se i què és el que, sobretot, què és el que veurà i gaudirà la gent en aquestes rutes. Sobretot incidim en que Cocentaina ho té tot, no? Estem dins d'un parc natural increïble, no? I després tenim respecte un llegat en patrimoni cultural immens, tenim el Palau Comtal, tenim els dos castells, tenim el refugi, i aquests monuments tenim la implicació de mantindre-les oberts. Farem rutes guiades cada primer diumenge de mes, i el refugi també, que és un element molt, molt, molt important, continuarem obrint-lo divendres i dissabte. I bé, pel que fa a les rutes, són tres grans eixos els que treballem en turisme. Tracte de crear un producte ja consolidat, i respecte al patrimoni, hem creat la ruta del Moralla, que vam parlar fa temps, no? L'hem reconvertida, segueix sent una ruta que es pot fer autoguiada, però també la gent ara pot gaudir-la perquè és una ruta teatralitzada, no? Anem incorporant elements substanciosos, molt, molt bonics. Estem recuperant documentació i dins darrere també hi ha un pla de recuperació de la muralla, un pla director, que anirem progressivament treballant-lo. És el mateix que en el Palau, que properament presentarem el pla director també. També, què més dir-vos? Tenim rutes del barroc. Recentment acabarem la restauració del retaule de Palau de Matell, i què millor oferir tots els nostres artistes barrocs, Nicolás Borràs, Gerard Jacint d'Espinosa, Palau de Matell, és algo que no té la resta de pobles. Segle XVI, XVII, Cocentaina és el segle d'or, i també, pues, poder oferir-ho. També hem parlat del refugi, un refugi de 400 metres quadrats que està a 14 metres baix el subsol i que, evidentment, ha creat moltíssima expectació perquè és dels més grans de la província. Pues anem a treballar una ruta perquè tota la gent pugui conèixer els diferents refugis que van haver, perquè és una experiència única, no? Perquè és un refugi, són galeries que recorrien tot el poble, això és única a tot el nostre territori, no? I també, pues, ofertar aquest tipus de ruta, i intentarem fer les segones jornades de recreació històrica. Ha pres un mes, vam encetar la primera jornada, vam congregar a grups recreacionistes de València, d'Aragó, de Catalunya, i va ser impressionant, no? Poder recrear el segle XIII, que la gent conegui els costums, les armes, el mode de vida, i van venir 500 espectadors. Jo crec que això es mantindreu. Hem parlat també del parc natural. 120 espècies d'animals documentades, més de 1.200 vegetals, moltes d'elles endèmiques, i clar, anem a treballar també el senderisme, que la gent conega les espècies animals, botàniques, i en la perspectiva de créixer, perquè també tenim en un futur pròxim la creació del Centre d'Interpretació de la Mariola. Val. La veritat és que són moltes les coses que teniu. Hem començat en les rutes i hem parlat de moltes coses. El que podem fer és anem a buscar a Mireia Estepa, l'alcaldessa, i que ens conte la resta. Clar. Gràcies, Ivan. Gràcies a vosaltres. Estem ja amb Mireia Estepa, alcaldessa de Cocentaina, per a que ens parle del turisme de Cocentaina. Hem escoltat a Ivan Jover amb aquestes rutes que té Cocentaina, però és que Cocentaina és molt més. Ivan ja ens ha contat alguna cosa, però Cocentaina, en matèria turística, altra volta a Fitur. Teníem ja ganes de tornar, de que es parlara de nou del nostre poble a la fira de turisme més important de tot el món, i tenim ganes també de recuperar les nostres tradicions més importants. Aquest any passat ho vam fer un poquet amb la fira, però hem vingut ací a parlar d'això, de les rutes turístiques, de recursos que tenim a nivell patrimonial, a nivell gastronòmic.
a nivell de natura, tenim una serra infinita. I també hem vingut a parlar de les nostres tradicions, dels nostres moros i cristians, de la fira una vegada més, i de totes aquelles peculiaritats que fan de Cocentaina un municipi molt atractiu per a vindre a passar el cap de setmana amb la família, amb la parella, soles, amb un grup d'amics. Però l'important és això, vindre i gaudir de Cocentaina, perquè està preparada per acollir a tot tipus de públics. Des de Cocentaina també hi ha aquest positivisme en què aquest any ja, diguem que la normalitat començarà a establir-se en aquest tipus de coses que fan, que atrauen gent al poble. Com veieu aquest tema Covid, aquestes oles de les que estem parlant tant? Tenim moltes esperances dipositades en el 2022, esperem una normalitat quasi absoluta, encara que sigui amb mascareta, però sí que no tenim por a enfrontar aquests escenaris que es plantegen, perquè ja hem passat per ahir, hem passat per organitzar una fira que pareixia impossible. Per tant, com que ja tenim aquesta experiència prèvia, crec que la resta de situacions no ens fan por. I ja per últim, sempre diem, quan parlem de pobles de la zona, què li podem dir a la gent que no conega Cocentaina, a lo millor de la zona, inclús de la província, de províncies com València, Castelló, que no coneguen Cocentaina? En 30 segons, què els pots dir? Cocentaina és un municipi que està excel·lentment comunicat, per tant poden vindre a passar un dia, a passar un cap de setmana sencer, i depèn del que vulguin disfrutar, van a tindre tota una oferta completa, perquè si volen visites més monumentals, les tenim, el Palau, els nostres castells, el refugi. Si volen més serra, impressionant, tenim un parc natural espectacular. Si volen fer turisme gastronòmic, assisten també amb dos estrelles Michelin o amb uns menús molt més assequibles. Per tant, no hi ha excusa, Cocentaina té absolutament de tot per a vindre. Moltíssimes gràcies, Mireia. A vosaltres.